A la Lliga Iberdrola, el Club Egara ha obtingut una victòria còmoda i folgada davant del CUE, el Futbol Club Barcelona. L'equip d'Albert Massegué encarleta el maig al primer quart amb dos gols pràcticament consecutius de Carola Salvatella i Carla Gómez. Al segon període ha continuat el domini ratllat i s'han afegit dos gols més a l'electrònic, obra de Berta Muñoz i Berta Bonastre. El gol blaugrana d'Alin Martínez no ha inquietat el Club Egara. Salvatella ha anotat dos gols més per fer el seu hat-trick particular. Al final, el Barça ha pogut maquillar una mica el resultat amb el 6-2 definitiu. I hem sortit molt sèries. Penso que hem fet un partit bastant complet des del principi fins al final i, hòstia, aquí està el resultat. Sí que és veritat que aquests dos gols ens rasquen una mica, però bueno, al final penso que ha sigut més relaxació nostra que no pas per altres coses. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut contra el Club de Campo per 3-0. Les madrilenyes, juntament amb Complutense, Polo i Júnior, disputaran el play-off pel títol. A la divisió d'honor B, l'Atlètic, després de confirmar l'ascens, s'ha proclamat campió de Lliga al guanyar el Rimes per 6-0.